el lloc del qual els catalans hauríem de fugir. Per mi això és Espanya. Evidentment, una vegada hagis marxat, doncs jo a Espanya li tindré la mateixa solidaritat, estima que podré tenir amb el Perú o amb Madagascar, absolutament. Ara, si anem una mica més enllà dels eslògans del Mediterrani i aquestes coses que hem vist aquí, Espanya, en definitiva, ha estat un projecte polític fracassat. Fracassat fonamentalment per Castella, perquè Castella, com deia Ortega i Gasset, a més, només ments castellanes són les que podien regir Espanya. Això ha fracassat absolutament, a part que Espanya ha estat una entitat política que... Però ha fet malament la transició? No, és que en nom d'Espanya és el concepte amb el qual s'ha matat a més gent dins de les seves pròpies fronteres. Entre altres coses, l'estat espanyol, ara hi havia un llibre d'un coronel de l'exèrcit espanyol, que era membre del PSOE, va ser delegat del govern amb Zapatero, que es diu Javier López, si no recordo malament, que escriu un llibre del militarisme a Espanya i diu que en els últims 200 anys a l'estat espanyol hi ha hagut 500 cops d'estat o intents de cops d'estat de més gran o menor influència. Ell parlava d'uns 500. Per tant, és una entitat política que d'estabilitat al llarg de la seva història n'ha tingut ben poca, tot i que ara es lloen els 40 anys aquests de democràcia, però aquests 40 anys de democràcia han estat farcits, en definitiva, de crims d'estat. No oblidem entrem en debat, si no, no tindrem temps. De corrupcions del cap de l'Estat, etc.